Què és? Què és això? Cau alguna cosa del cel! Deu ser un atac sorpresa d'en Barba Blanca! Mireu! Què és això? Aquest cop t'has passat, Tot per culpa del teu ullet. Com pots tenir la barra de dir que ha sigut culpa meva? És igual ara qui ha sigut. Ens estem a punt de matar, que això d'aquí sota és gel! Ai! A mi no em passarà res, perquè sóc de goma! Si penses ser l'únic que sobrevisqui, fes alguna cosa pels altres, no? Jo no vull morir d'aquesta manera! Sisplau, que algú ens aturi! Me caso en tot, ja ho sabia, això! No t'hauríem d'haver fet cas, barret de palla!